Amaia Miranda, Pau Ballbé i Sun Circus Company, amb el seu espectacle Gregaris, són les noves confirmacions del Festival Cantilafont, que es farà els dies 14 i 15 de juliol a Sant Feliu Sasserra, Lluçanès. Els tres noms se sumen a Caral Laoz i l'espectacle La veu submergida, de Maria Palma, que es van anunciar fa pocs dies. El certamen comptarà amb una desena de propostes de música i arts escèniques i repetirà emplaçament Sant Feliu Sasserra, al mateix indret que l'any passat. Si bé, en els últims 10 anys era itinerant pel Lluçanès, ara han decidit de reformular-lo i fer el canvi cada dos anys per millorar en sostenibilitat i desenvolupament.